Un dia vaig rebre una carta de Salut a casa meva. Era per escrivatge del càncer de colon. Vaig anar a un bar i estava amb un amic i me va dir jo vaig a fer escrivatge de colon perquè no vens. I vaig anar amb ell i ho vam fer. I al cap d'un quant dies, 3 o 4 dies, me van telefonar des de l'Hospital d'Inca i em van dir que era positiu. Me van trobar 9 pòlits i n'hi havia 2 que eren cancerígens. És un miracle que no hagi tingut metàstasis ja per el resto del cos. Amb una paraula anava de susto en susto. Em van donar quimio, d'haver 30 sessions a Palma i ràdio. 2 mesos més, vés anat a l'hospital per la gent i vés anat amb metàstasis, no sigui per aquí ja. Soc Biel Terrassa i he de dir que el cribatge de càncer de colon a mi realment m'ha salvat la vida, m'ha allargat la vida.